Òbviament, tot seran paraules maques i agradables i d'això. És obvi perquè és objectiu. La idea és la següent. Tenim un personatge que la relació entre el que és la seva obra i ell mateix és absolutament natural. És a dir, jo sempre m'he plantejat aquella idea de que el resultat en l'art, el resultat és relatiu, o sigui, es relaciona directament amb com és la persona, i moltes vegades em penso que no, que hi ha una distància entre el producte i el que és en realitat la persona. Aquí tenim en Lluís que no, que la seva feina és la que li surt per naturalesa. Coneixes la seva feina, coneixes la seva obra i realment veus el personatge. Durant aquests 6 anys he estat pintant, aprenent l'ofici a casa d'un pintor, que és el taller del Paco, que per aprendre l'ofici, perquè jo entenc que això és un ofici que entre d'hores d'aprendre, has d'aprendre que el groc i el blau fan verd, doncs això s'ha d'aprendre. Això s'ha d'aprendre. Això ho sé jo també. Sí, bueno, però s'ha d'aprendre i ho has de fer i has de saber com es fa i aquestes coses s'han d'aprendre. Llavors he estat aprenent amb ell i després he estat practicant molt a les escoles d'art, tant de Sant Cugat com de Rubí. Allà tinc un altre mestre que he pintat molt a fer el diu, pensa que jo tinc aquesta aquarel·la a casa teva, allà a casa meva, i la tinc penjada al menjador, i cada vegada que la miro me'n recordo de tu. Doncs això és una mica la finalitat de l'art, no? que jo li trobo, vamos, que a través del que és un paper i un dibuix i uns pigments, passen a la persona i el que queda és la gent. En definitiva, estem aquí per deixar alguna cosa. Doncs alguna cosa deixo jo, deixo això.